El missatge d'enguany l'ha fet Israel Galván, un ballarí de dansa espanyola que té espectacles com Arena de Gat de Oro, Tabula Rasa, El final de este estado de cosas, La curva i Lo real. I aquest és un petit resum del seu manifest. Carmen Amaya, Valesca Guer, Michael Jackson, Pina Bausch, Vicente Escudero i tant d'altres. Dansa inclassificable. Jo no puc dir quin estil tenen, però tots provoquen una energia increïble que fa una metamorfosi dels cossos. Quan era petit no m'agradava el ball, encara que sortia de joc d'una forma natural i fàcil, quasi instintiva. Amb el temps me n'he donat que el ball me curava, me feia efecte com una medicina. El ball me va ajudar a no ser tan introvertit i obrir-me als altres. He vist la imatge d'un nin malalt d'èbola curant-se mitjançant la dansa. Sé que és una superstició, però no ho creuen possible. Ara, per jo, el ball és una obsessió. Veig a la gent del carrer movent-se quan demano un taxi o corre cap a la feina i m'agradaria dir-los: tots estan ballant. No ho sabeu, però ballau. Els que no ballen no tenen sort, ni senten res, són morts.